Crosses a punt, totes alhora. Sense començar, nen. Ah, ja, però és que no ho sentia. Ferran se'n va voler, per tant, no apreteu gaire. Deixeu que vingui, només aguantar ara que es quedi molt. No apretem gens, Xavi? Que va una mica de la resta. Sí, aquí. No apreteu, diu que el David diu que l'esteu apretant mal. Sí, com ahir, recordeu ahir, que ho vau fer molt bé. Tota l'esquerra, Això és molt lluny de mi, Tordera. Sí. No, va bé, no. No em marqueu tant, Xavi, no em marqueu tant. Vale, no marqueu tant. Vinga, està bé. Molt bé. Deixa'm obrir-la una mica, està tancada. Aquí. Està bé. No feu res. No la vull obrir, només va. Deixa't treure una mica aquí. Ja està. Vale. No apreteu, que la tenim una mica cap allà, No es pitjeu. No apreteu, que està allà, No es pitjeu. Tenim cap a No aperteu gens, Sí. Gens. Totes alhora! Primeres mans i vents! Vinga. Esquerra. Veniu a sobre, No fotis el soroll així, No apretis, Oriol, que anem caminant. No tant, tranquil. No apreteu d'un bon Apreteu-me una mica d'esquena. Apreteu-me una mica a l'esquena. Una mica més. Calma, tothom! Aquí, va. Silenci absolut! Una mica verd. Deixem cap aquí, Està plomada, callem, sisplau, ja. Zero. No prenguis tant. Ara, aquí. Menys versió. Cordó, no m'apretis, sisplau. Una miqueta, ara. No vinguis cap aquí, Ja. Ja. Apretin de darrere. Menys de darrere, Beneixes? Darrere el Ferran una mica. Ferran, que els apretis! Està bé, tranquils. Una mica fals? No, tu pots gens. Tu pots gens? Ara fort! Va, dos col·locats. Ferran, sí, apreta una mica. Tranquils. Va, cassoleta col·locada, va. Noti. Amunt, només? Creixent tothom, va. Ja està. Darrere el Ferran, apreteu, darrere el Ferran. No apreteu darrere el Ferran. Tranquils, aguantem aquí. Va, que travessa, va. Quiets i callats. Tenim bé. Deixem aquí, vinga. No apreteu darrere el Beneixes. El Ferran, que l'apreti, collons, ara, home! No apreteu d'aquí darrere. No parlava de mi, parlava de les teves crosses, conya. Tranquils, ja està, va. Vinga. I no, a tope! Darrere el Ferran, collons. Deixa. No li apreteu els nous endins! Va, Marc Inglés. Drets! Tiro! Mitja. Drets. Tordiu, no fluixis, sisplau. Ara deixeu ningú aquí, Molt bé, cracs. Ara de molt, No apreteu darrere el Ferran, mira on tinc el Beneixes. Aneu baixant. Molt bé, nois. Tordiu, no deixis, tordiu. Baixem bé, Vale. Bé, baixem bé, va. Tordiu bé. Fora! Bé.
Gràcies, nois. Gràcies, merci.